Molt bona nit. Comencem el repàs de l'actualitat esportiva i comencem parlant del Joventut, que aquest cap de setmana lluitarà per l'ascens a la Lliga Femenina. La penya ha fet història al classificar-se per la final a 4 després de la victòria contra el Càceres dissabte a la Plana. Les verdinegres s'enfrontaran al Paterna a les semifinals, que es disputaran a Estepona. El Joventut masculí s'ha quedat sense opcions de ser entre els 8 primers després de la derrota a Gran Canària i també de la victòria del Manresa. L'objectiu ara és no baixar més de la desena posició per assegurar-se la participació la temporada vinent en competició europea. Pel que fa al futbol, el gol del Badalona en el temps afegit li va permetre endur-se un punt del camp del Peralada. D'aquesta manera segueix apropant-se a les posicions de play-off d'ascens. Aquest dimecres els escapolats s'enfrontaran a la Pobla de Mafumet a l'estadi municipal. El Sígol acumula el 15è empat de la temporada després de l'1-1 contra l'Igualada. Un partit molt disputat entre dos equips de la zona alta que van tenir diverses oportunitats d'avançar-se en el marcador. I parlarem també dels Badalona Dracs, que han destituït tot l'estaf tècnic després que l'equip no hagi complert amb les expectatives del club. Les derrotes a la final de la Copa d'Espanya i la setmana passada a les semifinals de Lliga han portat els Dracs a prendre aquesta decisió. De tot això i molt més, en parlem de seguida. Comencem. Comencem amb la penya que disputarà aquesta final a 4 a Estepona després de classificar-se aquest cap de setmana. Xavi Ballesteros, molt bona nit. Molt bona nit, Montse. S'enfrontaran al Paterna en aquestes semifinals. El Joventut té opcions? Sí, tant que té opcions. Sí, sí, sí. A més arriba amb molta confiança després de... no només la classificació, que ha estat no patit gens, no? Que això és una cosa que costa de veure, sinó sobretot perquè està arribant amb molta, molt bona dinàmica conseqüència del joc que està fent, no? Per tant, veurem aquest partit que jugarà aquest dissabte a 8:15 des d'Estepona, a la localitat andalusa, després d'aquesta victòria que es va aconseguir a la Plana. Recordem que jugava a la Plana perquè el Palau Olímpic estava ocupat per un festival de hip-hop i amb entrades esgotades des de feia un parell de dies, perquè el conjunt verd i negre va haver de tenir un control, va haver de donar les entrades i ho van fer per ordre dels que havien anat més aquesta temporada a veure el Joventut femení. Per tant, tenien 17 punts d'avantatge del partit d'anada a Càceres. Realment, al descans ja anaven per davant, per tant, encara ampliaven més aquesta diferència i Jordi Vizcaíno es va permetre el luxe de poder fer rotacions, de mantenir l'equip cada vegada molt endollat amb un pavelló de la Plana que va recordar el dels vells temps. Una altra vegada Dembélé, sent una jugadora que marca diferències, i ara juga contra el Paterna de València als quarts de final, perdó, a semifinals, un València que no podria pujar perquè és vinculat a València. Ha sortit tot rodó, o sigui, era el partit que havíem planejat, nosaltres anàvem a guanyar el partit i així ha sigut, o sigui que... I al final, pues, amb l'aniversari de Marina, i que és una jugadora que per nosaltres és molt important i s'ha hagut de perdre tota la temporada per lesió, pues, ho ha fet encara més especial. Amb ganes de disfrutar aquest premi que ens hem guanyat, però també amb moltes ganes de que aquí estem, portem un partit jugant molt bé, a la sintonia entre nosaltres amb l'entrenador i com estem jugant i com hem superat els moments difícils del partit, pues, jo penso que això ens farà anar a més a la final a 4. I aquesta setmana tenim la cara i la creu, perquè mentre el femení lluitarà per aquesta ascens a Lliga Femenina, el masculí es queda sense opcions de ser entre els 8 primers. Sí, el fet de que passi, quan queden encara 3 jornades per acabar la Lliga regular, vol dir que ha estat la creu bastantes setmanes consecutives, no? Derrota sense pal·liatius a Gran Canària, en un partit on el conjunt de Dani Miret va aguantar durant la primera meitat. De fet, fins al minut 25 anaven per davant, però va quedar encallat el conjunt verd-negre i sobretot destacarem moltes coses. Una, la baixa d'Andrés Feliz, el motor i el líder d'aquest equip, la lesió de Tyler Cook, que veiem aquí que va modificar absolutament la forma. Veiem aquí com es rebrinca el turmell dret, ja arrossegava molèsties, només va faltar això, i a més, el fet de que jugués només un minut i mig va obligar a canviar una miqueta. Rússic jugant obert va ser un dels més destacats juntament amb Antetòmics, però sobretot destacaria, Montse, que la baixada de braços inconscient, però va ser absoluta. Va passar a perdre 21 punts en la segona part i podríem dir que l'últim quart
va ser absolutament de tràmit. Amb un Ferran Bassas que reapareixia després de la lesió, amb un Andrew Andrews que va tornar a estar molt desencertat, molt ansiós, juntament amb Evans, i Ante Tomic, que es converteix una altra vegada en l'MVP. Està jugant a un nivell altíssim, Ante Tomic, en parlarem de seguida, des de que no hi ha doble competició i des de que ha tingut regularitat en el seu joc. Un Gran Canària que d'aquesta manera es classifica pel play-off, un Gran Canària que va dominar en tot moment i la penya que haurà d'esperar, sobretot a no pifiar-la més, perquè ara mateix és desè, això li donaria pràcticament plaça per jugar a Europa, però si perdés més posicions, això es complicaria, perquè llavors on necessitaria una invitació i no estan ara mateix les places amb molts sobrants. Durante el partido conseguimos buenos tiros. La primera parte metemos 6 y en la segunda parte metemos 1. Cosa que luego cambia pues mucho, ¿no? La energía no debería ser así, pero mentalmente al no meter bajamos también defensivamente y nos equivocamos, porque ahora mismo estamos en una situación que todo lo que podamos crecer y ser competitivos es defendiendo. Parlem del partit, Xavi, perquè el millor va ser Ante Tomic. Sí, clar, i si és el millor Ante Tomic vol dir que no està canviant la dinàmica, que no hi ha jugadors que s'assumin, no hi ha jugadors que facin un pas més. Ferides, el gran referent, Rusić, li hem exigit molt i ha estat amb 17 anys fent molt bé les coses, també ho va fer en aquest partit, però que, clar, acaba Ante Tomic amb 33 de valoració, fent un festival de joc, de domini, però cada vegada fent un sobreesforç. Jo crec que Ante Tomic, la temporada passada, vam explicar que el seu objectiu havia de ser que jugués menys, i en canvi ha jugat el mateix. Per tant, aquí hi ha problemes. Pau Ribas, el capità, fent un bon partit, però insuficient. I aquí veiem, per exemple, Shaun Evans. És molt difícil, molt difícil, molt difícil, Montse, que els teus americans, Cook perquè va jugar poc i es va lesionar, Andrews i Evans, entre els tres, 0 cistelles. Clar, un jugador, un equip com la penya, que té molts joves i que està limitat, necessita l'aportació d'aquests jugadors. Va reaparèixer Miguel Malicalen, també va debutar el jove Pau Majoral. Xavi, què va passar al tercer quart? D'un 49-55 a un desavantatge de 12 punts. Sí, saps quan a vegades ja no tens opcions de play-off, els partits no t'estan sortint bé les coses i de cop i volta veus que comences a defallir. Mira, fixa't aquesta imatge, aquí cop a la boca i Pau Ribas, és una de les imatges del partit, ensenyant-li un tros de dent a l'àrbitre. Va haver-hi molt mal arbitratge, però no justifica tampoc la derrota. Per què? Perquè cada vegada, veiem aquí, està llançant sol. És que són tirs molt lliurats. Per què? Perquè ja es van pensar més en atacar. Quan atacaven hi havia accions individuals i aquestes accions individuals provocaven que hi hagués moltes situacions còmodes. Xurna, el millor jugador de l'Exverd i Negre, sent el butxí de la penya. Ara, en aquest rètol, Pau Majoral va debutar amb 19 anys. Un mes, un dels del planter. Ens fa molta il·lusió perquè ha estat en dinàmica tota la temporada pels problemes que hi ha hagut de lesions de Vives, de Feliz, en aquesta posició de base. Tot just acaba de fer 19 anys. El felicitem pel seu aniversari de fa 15 dies i també pel debut. I un jugador que ens fa molta il·lusió, per què? Perquè es va formar, va sortir del Sant Josep, igual que Ferran Bassas, es van retrobar. També el David Jiménez o l'Adrià Delgado també són de Sant Josep. Però sobretot un jugador de Badalona, no? El seu germà també juga en equips de la ciutat, també ha jugat durant molts anys, i per tant doncs, ens feia molta il·lusió que tingués l'oportunitat, tot i que arribés amb l'equip perdent. I per això es parla sempre d'aquesta importància del planter. Així ho deia també Dani Miret. Hoy ha debutado un chico de Badalona y lo quiero comentar y quiero insistir porque es un chico que representa muchas cosas de las que queremos representar como básquet base. Él es muy consciente de su camino. Al final es un chico que juega en nuestro equipo de Liga EVA, pero que durante el año ha entrenado muchísimo con nosotros y nos ha aportado cosas muy positivas. Rafa.
Repassem la resta de resultats de la jornada. El Breogán s'enganxa a la permanència amb una victòria vital a Granada, un Granada que es complica la vida. El Palència ja és equip de l'EP al perdre contra el Baskonia, que remunta per continuar enganxat al play-off. El Girona aconsegueix la permanència contra un Bilbao que va jugar sense els seus principals referents. El Madrid no perdona contra l'Obradoiro, que es manté en descens. El Manresa talla la imbatibilitat de Xavi Albert i continua depenent de si mateix per ser entre els 8 primers. Grimau fa rotacions, Parra fa el seu millor partit amb 22 punts, però la victòria se l'emporta l'Andorra, que ja està salvat. I dimecres tindran lloc els partits pendents de la jornada dels que han disputat la fase final de la FIBA Champions League, un títol que va aconseguir l'Unicaja a Belgrat contra el Tenerife. Pel que fa a la classificació, el Madrid segueix líder, el segueix l'Unicaja, el Barça és tercer, Gran Canària ja s'ha assegurat aquest bitllet pel play-off. La lluita seguirà ara per aconseguir el factor pista. El Manresa depèn de si mateix, com dèiem, el Baskonia continua enganxat per acabar entre els 8 primers. El Joventut ara és desè i a la part baixa, després de la salvació matemàtica del Girona, la pugna està entre el Breogán, el Granada i l'Obradoiro. Abans d'acabar, Xavi, perquè ha començat el campionat júnior d'Espanya. Sí, amb sorpresa, perquè mentre el júnior femení ja està classificat pels vuitens de final, patacada doble. Va perdre la penya contra l'Obradoiro ahir, avui ho ha fet contra l'Estudiantes i, per tant, demà juga a contrapronòstic el seguir viu o no, una cosa inèdita en la fase prèvia contra el Saragossa. Michael Rus, històricament, havia d'incorporar-se en els quarts de final. Veurem si hi arriben, perquè és probable que si la penya passa es trobi vuitens al Madrid, que és el gran favorit pel títol. Per tant, sorpresa majúscula, de moment, a Huelva. Sorpresa i n'estarem pendents. En tot cas, Xavi, aquest cap de setmana a València viatges. A València, el València, que havia canviat absolutament amb la situació de Montbrú, va perdre Manresa, necessita guanyar per aconseguir ser cap de sèrie. No ens perdrem aquest partit a València, com no ens perdrem tampoc aquesta final a 4 del Joventut Femení. Xavi Ballesteros, moltíssimes gràcies. A tu, Montse. Que vagi molt bé. Deixem el bàsquet, anem al futbol. El Badalona va empatar en el temps afegit i s'emporta un punt del camp del Peralada. Ramon Durant, molt bona nit. Bona nit, Montse. Un punt importantíssim. Importantíssim, d'aconseguir-lo a no portar-lo, doncs canvia molt la situació, perquè aquest Badalona, d'aquesta manera, guanyant dimecres el partit que tindrà a l'estadi municipal contra la Pobla de Mafumet, podrà aconseguir, doncs, ja pràcticament, si no matemàticament, doncs, assegurar-se ja el 95% del play-off. En una primera part, aquí veiem l'estat de la gespa, del camp de Peralada. Han demanat gespa artificial per la pròxima temporada perquè és impracticable. Amb ells els hi va fatal perquè cada 15 dies juguen a casa, no? Un Badalona que amb el vent a favor va dominar més la primera part, va tenir més ocasions, fins i tot hem vist aquesta de David Jiménez i aquesta de Wallit que passa molt a prop del pal. Per tant, com dèiem, el Badalona més a prop del gol a la primera part. En canvi, doncs, el Peralada, l'única ocasió que va tenir en els primers 45 minuts va ser aquest llançament que va sortir un xic desviat. A la segona part van canviar una mica les tornes. Aquí van demanar penal als jugadors locals per unes possibles mans a l'interior de l'àrea. L'àrbitre no ho va veure així i, per tant, doncs, el Peralada, que això sí, va aprofitar, doncs, una de les seves opcions d'atac per aconseguir avançar-se en el marcador. Hem vist un xut desviat. El Badalona va estar a punt d'avançar-se, però Wallit no va arribar per ben poc i tot just després va arribar l'1-0 amb aquesta centrada i Busquets, que fa aquest gol de xilena, un gol molt maco, tot s'ha de dir, un gol impressionant per avançar el seu equip. A partir d'aquí, les coses complicades pel Badalona, que havia de llançar-se obertament a l'atac. Fins i tot va ser Gerard Badalejo que va col·locar Estallés, que va ser l'artífex de propiciar aquesta pilota que va sortir rebotada i la va aprofitar al minut 91, pràcticament, Kilian Durant, per fer el gol de l'empat i sumar un punt molt valuós de cara al futur del Badalona en aquesta lliga. A la mitja part els he dit que, bueno, que se'ns complicaria amb el tema del vent en contra perquè, bueno, segurament ens costaria més sortir. S'ha de tindre paciència, esforçar-te, tindre el cap molt preparat, ja no només en aquest partit, sinó ja amb tot el que vindrà, i aguantar tot el que vingués, no? Bueno, crec que abans just del Golden Bays hem tingut una ocasió nostra, que per desgràcia no hem pogut arribar a empujar-la, i després, bueno, ells han fet una molt bona jugada, un bon gol, i crec que estic molt content per la reacció, no?, de l'equip, de, bueno, hem d'anar a buscar, inclús després de l'empat els he dit, dic, a veure, jo vull guanyar i anem a buscar l'1-2, però no perdem.
Al final sabíamos dónde veníamos a jugar, el campo está impracticable y bueno, la primera parte con el viento a favor, la verdad que hemos tenido alguna ocasión para poder avanzarnos en el marcador, no lo hemos hecho así, lo han hecho ellos y luego pues lo que te digo, remando, complicado con el 1-0 en contra, pero bueno, creyendo hasta el final y buen punto. Parlem del Sígol, que ha tornat a empatar, ara contra l'Igualada. Ramon, només 4 derrotes, però és que és el 15è empat del Sígol. Sí, correcte. 29 partits jugats, 15 empats. Ara més de la meitat. Veurem què passa a l'última jornada de Lliga, que arribarà aquest pròxim cap de setmana, no? Queden encara 2 partits, perdó, per acabar la Lliga. Són 28 jornades i 15 empats, déu-n'hi-do. Un partit molt disputat, perquè l'Igualada eren les terceres classificades, quartes ara un cop ha finalitzat la jornada, i estem veient ocasions per tots dos equips. Potser a la primera part va estar una mica més a prop l'Igualada, no? A l'hora de generar més perill cap a la porteria del Sígol. Es va avançar en el marcador, veurem aquesta acció que no s'acaba resolent per part de la defensa del Sígol i acaba amb el primer gol del partit, favorable a l'Igualada, no? A partir d'aquí, doncs el Sígol ja ha viscut aquestes situacions en d'altres ocasions aquesta mateixa temporada i va haver de remar contracorrent, però en aquesta jugada, a la segona part, a l'inici de la segona part, va aconseguir establir l'Igualada en el marcador i d'aquesta manera, doncs, com a mínim, salvar un puntet, no? Fins al final del partit, doncs el Sígol va disposar de bones ocasions per marcar el segon, també aquesta que veiem per part de les visitants, però ara veurem un parell de possibilitats per part de les gavines, que no es van acabar concretant gràcies a l'encert de la portera de l'Igualada, per poder materialitzar el segon gol, que no va arribar, i per tant tot es va traduir en un nou empat. Al final és el reflex del que és la temporada. Sí que avui han tingut elles també diverses ocasions, la primera part ha sigut totalment d'elles. Sí, hem tingut 2 o 3 arribades molt clares a la primera part, però elles ens han dominat, i a la segona tot el contrari. Al final nosaltres a la segona part hem estat molt millor i hem tingut les nostres ocasions clares, i elles un parell d'arribades ens han pogut fer mal, però al final un altre empat. Un partit de tu a tu on a nosaltres no ens han acabat de sortir les coses, però bueno, al final és un partit on es juga l'orgull de cada equip i bueno, hem donat tot el que hem pogut. Repassem la resta de resultats. Derrota de la unificació de Llefià contra el líder. Queden 3 jornades, 3 partits claus per la permanència. Victòria del juvenil del Badalona Huesca. Dissabte jugaran la quarta plaça rebent el Saragossa en l'últim partit de Lliga. Victòria del cadet del Badalona. Pel que fa a tercera catalana, el Bufalà va guanyar el camp de la Salut Pere Gol en aquest derbi badaloní. El Montsant va perdre a casa. Victòria del Lloreda encara no és matemàtic, però sí que és virtualment el campió a falta de 3 partits i amb 6 punts d'avantatge respecte al segon classificat. Derrota del Young Talent, que baixarà a quarta catalana, però que el Young Talent B, que és líder en aquesta categoria, pot convertir-se en equip de tercera. Aquestes coses que passen al futbol. És molt probable, encara no és matemàtic, però és molt probable que, curiosament, doncs, pugi el B del Young Talent, grup 17 de la quarta catalana, i baixi en aquest cas l'A, l'equip A, a quarta catalana. Ho seguirem en les properes setmanes. Ramon, demà ho repassarem tot plegat al minut 98 i tindrem el capità del Badalona. Sí, ens servirà una mica com a prèvia també del partit de dimecres contra la Pobla de Mafumet, en Cristian Márquez, el capità del Badalona. No ens ho perdrem. Ramon Duran, moltíssimes gràcies. A tu. Deixem el futbol, anem a repassar la resta de l'actualitat esportiva. I comencem parlant de futbol americà, comencem parlant dels Badalona Dracs, perquè l'eliminació pel títol de Lliga ha portat conseqüències. Albert Guerra, molt bona nit. Què tal, Montse? Bona nit. Han destituït tot l'estaf tècnic. Tot tal qual. És a dir, a més, el president, en aquest cas dels Dracs, el David Medrano, ho va dir en exclusiva aquí en aquesta casa, Radio Ciutat, al programa Temps de Dracs. 8 estrangers van contractar, en aquest cas fent un gran esforç econòmic, al conjunt badaloní dels Dracs per aquesta temporada, i han portat només un títol, la Copa Catalana. Un balanç insuficient, en aquest cas, i suficient per destituir l'estaf liderat pel mexicà Román Villamonte. Recordem que han caigut amb els altres 2 títols en mans dels Black Demons de Madrid. S'han convertit
en l'autèntica bèstia negra del conjunt baloní, tant a la semifinal de la Lliga de la setmana passada com en la final de Copa d'Espanya, que es va jugar també a casa a l'estadi municipal. Dues derrotes que a més no entraven en les expectatives ni en els plans del club i que han provocat aquesta decisió contundent. Ara, però, haurem d'esperar qui formarà el nou staff tècnic dels de Badalona. Parlem també dels Barcelona Dragons, Albert, perquè s'ha conegut ja el calendari. Recordem aquest equip que a partir d'ara jugarà a Badalona. Sí, debutarà però el 8 de juny, aquí a Badalona, a l'estadi municipal. Recordem uns Dragons que compten amb alguns jugadors formats als Dracs i que començaran però la temporada a Suïssa, debutant ben lluny de Badalona el 25 de maig i després s'enfrontaran als nous Bravos l'1 de juny a Madrid, com dèiem. A Badalona no debutaran fins al 8 de juny i serà contra els Tirol Riders d'Àustria. I encadenaran a partir d'aquest 3 partits seguits a casa. Els altres 3 partits com a locals a l'estadi municipal seran també seguits, però en aquest cas a l'estiu, al mes de juliol, concretament els dies 6, 13 i 27 de juliol contra Munich Ravens, Madrid Bravos i Stuttgart Surge. La fase regular, els Dragons l'acabaran a Itàlia el dia 24 d'agost contra el Simon Milano. Parlem ara de tenis taula, en un partit molt disputat del Sosmàtic Badalona, però que era un partit interessant. Sí, tan disputat que va acabar amb empat a 3. De fet, no s'hi jugava res l'equip de Badalona, que va empatar contra l'Amics de Terrassa, un fet que va portar al desempat al partit de dobles i va acabar, com veiem, amb victòria dels de Badalona per 4 a 3. Intranscendent perquè cap dels dos equips s'hi jugava res, ja que malauradament el Sosmàtic Badalona tenia com a objectiu jugar el play-off d'ascens a Superliga, però la Lliga no ha acabat o no ha anat, millor dit, com esperaven des del conjunt badaloní. Al final no han hagut de patir, però han acabat jugant les darreres jornades amb l'objectiu de la permanència a Divisió d'Honor, una fita que no hem de menystenir, perquè permet a Badalona, com molt bé sabeu, continuar en la categoria de plata de tenis taula estatal. Són paraules majors. Així doncs, la temporada que ve, i esperem, ells també esperen que sigui millor. Bueno, era un partit igualat, com la majoria dels que s'han donat aquest any en aquesta lliga, que la veritat és que és una lliga bastant igualada, amb uns equips bastant compensats i en els que, bueno, petits detalls pues, marquen guanyar o perdre. Potser el partit d'avui podríem dir que, entre cometes, ha estat una mica descafeinat perquè ja no en jugàvem res a nivell esportiu de la classificació i, bueno, encara que tu sempre vols donar el teu millor com a jugador i intentes buscar fonts de motivació, doncs, va, jugar aquests partits costa perquè realment penses que no tenen transcendència en la classificació ni en el resultat de la Lliga. L'objectiu era anar als play-offs. L'equip ha estat molt irregular aquest any i els partits amb els rivals directes per anar al play-off doncs no han sortit bé i ens han vist a baix i hem acabat lluitant per no baixar, però bé, al final mantenim l'equip un any més i també és important. Aquesta temporada igualada del tenis taula, veurem què és el que passa la propera temporada. Com ens explicàvem, avui, Albert, el que volem fer és acabar amb un sentit condol cap als familiars de Fernando López. Sí, un clàssic, no podem dir, de Badalona, de tota la vida, professor de natació a la piscina municipal. Aquí l'estem veient en imatges a tants i tantes badalonines i des d'aquí doncs enviem el nostre condol a tots els familiars, lògicament amics, també personalment el Ferran López, que és el seu fill, és un bon amic, el Fisio, qui també doncs lògicament li enviem totes les condolències. Moltes generacions en la natació de Badalona que han passat doncs sota les seves ordres i que, com nosaltres, cada vegada que anàvem als tornejos socials al natació, vam aprendre tantes i tantes coses al Nando. Molts records des de Televisió de Badalona per tota la família. Albert Guerra, moltíssimes gràcies. Gràcies, una setmana més. Nosaltres ho deixem aquí, ja saben que podran seguir informats de tota l'actualitat esportiva durant tota la setmana. Nosaltres tornem dilluns vinent, que vagi molt bé.